Papallones, una guia més un quadern de camp per identificar les principals espècies que trobem al país. És una guia on cada papalló està reflectida en una fotografia i el que és interessant d'aquesta guia és que en cada espècie hi ha el dibuix de la larva de l'eruga. A més ens explica breument una descripció de la papallona, una descripció de l'eruga, ens permetrà identificar les papallones de dia i les papallones nocturnes més comuns a Catalunya. Una descripció de com hem d'observar les papallones, de com fer una col·lecció fotogràfica de papallones i després al final hi ha una cosa que és interessant, que són la guia d'observació de les papallones. Podem anar apuntant dates, podem veure en diferents llocs o en el mateix lloc durant temporades diferents l'aparició de papallones, de les espècies que ens proposa, i podem anar fent un seguiment de la biodiversitat de les papallones. També, interessantíssim, hi ha un calendari d'observació de les papallones, en quins mesos les podem trobar i en quins estadis les podem trobar. Per tant, un llibre recomanable per sortir sempre al camp i identificar les nostres papallones, les més comunes, les que veiem habitualment.